calendari de festes locals s'ha rebut ja i es proposa el 20 de maig i el 16 d'agost. La passada sessió ordinària del ple municipal va ser l'última abans de començar l'estiu. La primera part del ple es va deixar, com sempre, per l'aprovació de l'esborrany de l'acte de la darrera sessió plenària i també per donar compte del decret d'alcaldia. No va ser fins al cinquè punt que va començar els assumptes dictaminats a la comissió informativa. En el punt 7 de l'ordre del dia es va fer la proposta d'aprovació del calendari de festes locals pel 2013, una proposta que es va acabar aprovant per tot el consistori. El calendari de festes locals pel 2013 quedarà de la següent manera. La Fira de Sant Isidre es celebrarà el 10 de maig i la festa major tindrà lloc el dia 16 d'agost. Per part nostra, però votarem a favor. Un altre dels punts destacats del passat ple municipal va ser el punt 11, on es feia la proposta d'aprovació pels preus públics dels programes d'activitats esportius per a infants, joves i gent gran. Els preus seguiran sent igual encara que l'oposició va demanar la incorporació d'algunes bonificacions a les famílies monoparentals, famílies nombroses, segons el seu nivell adquisitiu, entre altres. Tampoc representaria un cost significatiu, però que aniria bé poder-lo incorporar. Gràcies. Tal com està el tema econòmic i el tema de la feina i el tema de l'atur, jo penso que només hem de subvencionar aquelles persones que realment a nivell de salari tinguin dificultats o tinguin absència d'ell i no hem de subvencionar a persones que per nivell de renta no ho necessiten. Potser estaria bé això, mirar d'homogenitzar-los i en qualsevol cas pensar en el nivell adquisitiu, perquè com dèiem, vull dir, sí que està bé doncs, un descompte per segon germà, però pot ser que aquella família en què tenen doncs, un segon germà perfectament tenen doncs, diners com per viure bé, i en canvi pot ser que una família en què només hi ha un germà doncs, realment hi ha més dificultats. Per tant, concebent que l'interessant dels descomptes és fer accessible aquests preus públics perquè ningú se'n distregui pel fet del preu, potser estaria bé això, doncs treballar aquest tipus de descomptes com serien més viables. No estic d'acord, no crec lògic, que el que va passar a la comissió informativa, on el regidor que ens havia d'explicar el punt i que l'havia de defensar, ni portava la documentació ni els informes tècnics, ni va donar la impressió que se'ls hagués mirat o els entengués. Hauria de ser sempre, però més ara ens hauríem d'exigir una feina impecable a l'hora d'administrar els fons públics. De números no puc dir-li, bàsicament, perquè els números no els faig jo. A mi me'ls poden explicar i els fan els serveis econòmics, no fan, fins i tot no els fan tampoc el patronat d'esports. El patronat d'esports proposa, però el que és la quantificació del que és el preu públic i el que s'hauria d'aplicar ho fan des d'aquí. Entenc que l'interventora, la senyora Sara Galbany, li va aclarir els temes que hi havia a petició meva. I em consta que vostè posteriorment també ha parlat amb ella per aquest tema, si s'acorda fer. A més, es va aprovar la creació d'una nova activitat a l'esport jove, una proposta que va dirigida pels estudiants de primer i segon de l'ESO. Aquesta proposta té l'objectiu de donar continuïtat a la pràctica esportiva i evitar l'abandonament que sovint es dona en aquestes edats. L'esport jove començarà el següent mes d'octubre. El ple, que això no es havia portat mai, per tant, aquí sí que sabem el que portem. L'abastament d'aigua potable a Cardedeu és un tema que, en fi... Va ser en el punt 6 de l'ordre del dia quan va sorgir la proposta de modificació de les tarifes del servei de subministrament d'aigua potable. La concessionària d'aquest servei, Aigües Potables i Millores de Cardedeu, va sol·licitar un increment de la mitjana de les tarifes aproximadament d'un 30%. L'Ajuntament, després de reunions amb l'empresa, va fer un estudi tècnic que va concloure que l'augment de la mitjana hauria de ser del 3%, molt menys del que demanava l'empresa Aigües Potables i Millores de Cardedeu. Si no es prengués aquesta mesura, hi hauria el risc que la Comissió de Preus de Catalunya aprovés un increment d'un 31,55%. No seria matemàtic, però el risc que si no féssim res, la Comissió de Preus pogués arribar a aprovar aquest, això que probablement no ho faria perquè no està justificat, però hi hauria el risc, doncs val més en tot cas assegurar el tret, per dir-ho així, i fer l'increment de mal menor, en tot cas penso que hi donaré suport. És cert que, doncs, que fa uns anys que el rebut de l'aigua no es puja i per tant votarem a favor com a govern,
com hem pres aquesta decisió, però com a govern també penso que hem de prendre la decisió de fer una relectura a fons de lo que és la concessió de l'aigua i veure realment doncs, si tot aquest plec de condicions que es va aprovar en el seu moment ja fa anys s'està duent a terme i si realment doncs, les millores que constin en aquest ple doncs, realment s'estan fent. Que no ens queda més remei que aprovar aquesta pujada davant del perill de que ens poguessin aplicar una pujada molt, molt superior, però també estic d'acord en que s'ha de mirar el paquet sencer d'aquesta concessió a nivell global, si ens surt a compte o no com a poble. Gràcies. Destacar que tot i haver aquest increment seguim per sota de la mitja que segons Diputació s'està pagant a la província de Barcelona, que és de 0,78 euros metro cúbic, nosaltres quedaríem amb 0,73-36 euros metro cúbic. Res més a afegir. Merci. Continua sent una pujada bastant important, aquest 3%. Nosaltres ens abstindrem, simplement. Tot i entendre doncs, la situació perfectament, com han explicat els companys, ens abstindrem. La proposta que el concessionari presentava la veiem molt fora de lloc, no? Aleshores hi donarem suport. Tot i que estem per sota, com deia la senyora Ingrid, de la mitja, però això s'acaba també, senyora Ingrid, perquè ahir es va pujar l'aigua d'Atell altra vegada. Vull dir que no sé el que passarà, però aleshores nosaltres hi donarem suport. Donem suport, com estem d'acord amb tots els grups d'aquí, i també revisarem el conveni i també tindrem que posar potser fil a l'agulla amb aquesta companyia. Per tant, hi donem suport. Seguint, i s'està, doncs, ara el pas a seguir és presentar la modificació a la Comissió de Preus de Catalunya per formalitzar i aprovar les noves tarifes. Estat, coses teniu. Per tant, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Si pogués, referència a la neteja viària, un servei públic... L'últim ple municipal es va aprovar l'expedient de contractació del servei de neteja viària amb una concessió per la futura empresa de 6 anys. La despesa autoritzada és de gairebé 4 milions i mig d'euros. En aquest expedient també incorpora la prestació de serveis i la possible pròrroga per l'empresa concessionària. La licitació màxima en aquest expedient de contractació és aproximadament d'uns 500 euros anuals. En el principi d'aquest mes es va iniciar el període de presentació d'ofertes a empreses. En línies generals, podem dir que aquest contracte és molt ambiciós, ja que recull una combinació de criteris. Tots ells en direcció a generar un estalvi econòmic i una major optimització del servei. Aquest és un, en aquest moment, és un dels principals... Una de les novetats en aquest servei de neteja és que s'incorporen els sectors urbanístics dels domínics est i oest. L'empresa concessionària també haurà de fer neteja dels passos soterrats que hi ha a la vila. L'oposició va demanar que s'apostés per la sensibilitat a la ciutadania en l'àmbit de neteja i civisme. Jo en tot cas faré un parell de propostes, una que ja he reiterat amb altres plens i la comissió informativa, com és un dels grans contractes, demanaria que a les meses de contractació també fossin convocats els representants dels altres grups municipals, com fan a altres ajuntaments. No estic descobrint la sopa d'all, vull dir, és una cosa que es practica. Llavors penso que amb aquests contractes importants fora important que això s'inclogués. I l'altra, perquè a banda de netejar també fa falta no embrutar, amb la qual cosa també faig una proposta, i seria que la baixa que es pugui produir d'aquesta licitació, si és que hi és, que hi hagués el compromís per part de l'equip de govern de que es pugui fer actuacions de sensibilització a la ciutadania que millorin allò, que no s'embruti tant. Hem de dir que ha hagut un canvi important, Ha hagut un canvi important i això és fruit doncs, de la feina d'en Joan Pinós i des d'aquí doncs, com a grup municipal el felicito. Tot i així, el tema de la neteja sabem tots que és un tema que mai estarà resolt. Jo recordo en alguns carrers que preguntaven no, com és que no s'ha netejat mai aquests carrers, no? I al final un dia vaig anar a preguntar-li a un operari, no? del servei de neteja, no? com és que això no passeu? Diu, no està en la llista, no se limpia. No? Doncs, bueno, jo content que finalment doncs, els carrers estiguin tots a la llista perquè tots paguem els impostos i, com he dit, doncs, content que el Cardedeu cada vegada està millor. Gràcies. Jo penso que és un plantejament que no és sostenible en el temps. Jo penso que serà difícil que amb la que ens ve a sobre,
els ajuntaments del nostre tamany i altres més petits o altres més grans, en el nostre cas, gastar-nos més de 500.000 d'euros cada any només en neteja, jo penso que això no és sostenible amb la percepció de com va l'economia i de com va tot plegat. També felicitem perquè s'estableix un grau d'informació que reverteix sobre l'Ajuntament i de control des del sistema GPS que utilitzen els camions, els informes que s'hauran de passar a la regidoria sobre qualsevol incidència, que ens sembla molt positiu, molt interessant. La veritat els ajudarà des de territori a controlar això. Tant de bo la gent ho noti, tant de bo això ho puguem tenir resolt com abans millor. No hi estarem d'acord, per tant votarem en contra, perquè en qualsevol cas aquest és un pas que segueix amb la línia d'externalitzar serveis. Nosaltres no estem a favor d'això i tampoc no hem experimentat en cap moment cap intenció d'avançar cap allò que comentàvem de mancomunar serveis amb altres pobles o avançar per un sistema de contractació que no inclogui contractar una empresa que té un marge de benefici capital, sinó avançar amb altres sistemes. Per tant, nosaltres votarem en contra. Més voldria dir que en quant als criteris d'objectius, que és l'oferta econòmica, té 60 punts l'oferta econòmica, i això acabarem amb una subhasta pura i dura. És massa punts, entenc, per l'oferta econòmica, perquè ens podem trobar com a el contracte de la neteja d'espais. Que hi hagi una empresa o cap. Res més. La licitació s'ha fet un estudi ben intens i llarg, i el sí que dir a la gent, que estic d'acord amb el senyor Guinart, que la gent ha de tenir consciència d'on brotar, i així ens costaria menys tota aquesta neteja, no? I això s'ha de fer des de petits, i la gent ser conscient, no tirar papers a terra, i d'aquesta manera evitaríem tots aquests costos que ens costen molt a tots els ciutadans. Per tant, aquí sí que apel·lo que tinguem tots consciència que no arribem a aquest extrem. Res més i votarem a favor. Sí o sí. Aquest punt es va aprovar amb l'abstenció del PSC i Iniciativa i el vot en contra de la CUP. Vots en contra? Dos. Abstencions? Quatre i un, sí. No vot.